en aquesta segona part del programa del Petit Celler anem a parlar de xocolates. Tenim amb Xavier Casanella. És per nosaltres un orgull que ens haguis vingut a veure. És el fundador d'una empresa de xocolates molt, molt important al nostre país i que no pareu, que evolucioneu, que experimenteu, que aneu a l'última. Només fa falta que veiem una de les novetats que ensenyarem d'aquí una miqueta. Bé, això de la independència no és que sigui ara l'última, però potser està més a l'hora del dia. I venen cap a Vilafranca, no? Una empresa familiar. Sí senyor, una empresa familiar que van començar als voltants de l'any 2000 i a partir d'aquí doncs, van treure al mercat 3 tipus diferents de cracànies, entre elles les tradicionals, però el que ens ha donat força volum han sigut precisament les varietats. Amb sabors diferents, no? Explicaves ara fa una estoneta que, sí, sabors diferents. Que han sorprès a la gent, no? Sí, la veritat és que des d'un bon inici vam apostar per pastes pures de producte i ara hem acabats abrillantats i esclar, se'ns obre un ventall de possibilitats immens. Ensenyem una miqueta, si et sembla, Xavier, el que tenim com a novetat. Ara en parlarem al final, són aquestes capsetes més petitones, però tenim, per exemple, aquesta col·laboració que teniu amb la Basílica de Santa Maria de Vilafranca. Exactament, vam col·laborar amb la Basílica de Santa Maria de Vilafranca per la restauració i nosaltres fem una aportació econòmica d'uns 400 euros a l'any. I bé, per restauració o per manteniment? No, per la restauració. I aquí hem fet una basílica amb mitja taulada per representar una mica la feina que s'està fent. I què hi ha dins d'aquesta caixa? Aquí les cadanyes tradicionals. Són les normals, eh? Les tradicionals, exactament. Això es pot trobar aquí a la botiga, al Petit Celler? Sí senyor. Què més tenim? Aquesta de varietats, que es ven molt bé a Vilafranca. Això és un pecat, eh? Les de polpa de raïm, les de tiramisú, les de tradicionals, les de coco, les de cafè amb vainilla i les de dolç de llet. Que bo, quina és la sensació que s'experimenta? Home, evidentment és una caixa que és gamma extra i la veurem molt bé. És aquesta presentació, eh? Sí senyor. A més, això és maquíssim, per fer un regal o per autoregalar-se. És com si donessin el premi a... És com una entrega de premis, sí, no? Està molt bé. Què més tenim? Es ve que aquí una simbologia... Bueno, també hem signat un conveni amb el Drac de Vilafranca, que és un drac molt antic, i hem fet 4 sabors, diferenciats en vitoles, com podeu veure. Què són vitoles? Les vitoles és la part de la caixa. El grafisme, diguem. Exactament. Un tipus de cartronatge, no?, de presentació. Exactament. Molt bé. Que fem servir paraules tècniques i a vegades... Com si diguem, això és serigrafia o és... No, està bé. Què més tenim? Tenim això que també... Bueno, això són una novetat. Seu punt català, també? Sí, català i ja ho veieu que és una ametlla marcona, calibre sobre 16, caramelitzada, amb crema de catalana i amb un acabat esmaltat. Que a més és una mica la simulació de la crema catalana, del cremat. Són bones també? Jo vaig demanant i després ho tastarem. Són molt bones, sí. I aquí tenim ja... I ara aquí la presentació dels nous packs que hem tret últimament i hem fet uns packs de cada varietat on es mostra gràficament i visualment cada una de les catànies. Que tenim mango i canyella, veig? Mango amb canyella, totes les varietats que fem, les macadàmies, les de gerds liofilitzats, que és sense aigua, crema catalana, coco, tiramisú, que la de tiramisú és la més complexa de fer perquè porta mascarpone, porta amaretto, porta un recobriment interior i... Li heu posat el punt de cafè, també? També. Sí? El recobriment exterior és cafè i cacau. I té aquell efecte que et pot venir la tos, com quan prens un tiramisú? Pues quasi, és real. Molt bé, què més podríem comentar? Bueno, la cracània independència. Anem cap a la independència? No sé si anem o no hi anem, però veiem que aquí hi ha un futur i creiem que ho hem volgut transmetre amb les catànies, que hem fet una catània amb un cacau molt potent i amb un recobriment interior de xocolata també potent i alt. Quan dius potent vols dir amarg? Amarg, vull dir amarg potent amb un cert gust d'independència? Possiblement. Té un sabor la independència, podríem dir? No el té, però bueno, encara no. Molt bé, doncs Xavier Casanella, gràcies per la visita. A vosaltres. Nosaltres tanquem el programa fins aquí al Petit Celler i anem a fer el que us imagineu. Tot seguit? Tastar-les. Doncs vinga, moltes gràcies. Merci.